Aquí estem, amb l'Associació de Persones Discapacitades de Sopedi, en el municipi de Huacatán, Guatemala. Viuen en una economia de subsistència i també en zones molt aïllades, pràcticament quasi que amb €1 al dia. I això els fa molt difícil tenir l'accés als medicaments que necessiten, amb algunes de les patologies. Buenas, estamos en Ahuacatán, al mero alto de las cumbres, en casa de Prudencio. Un muchacho que necesita anticonvulsivos, un anticonvulsivo como el que tiene María. Como podéis ver, la casa no tiene recursos y ellos tampoco. Y lo que necesitamos es alguien que nos financie estos tipos de medicamentos que no se pueden permitir la familia. Aquí estamos, por favor, ayúdenos. Durant el 2016, gràcies al Col·legi de Farmacèutics de Girona, es van poder tractar una vintena de casos de persones que necessitaven prendre anticonvulsius. Des d'aquí us donem les gràcies.